centre d'Alemanya, any 1631. La ciutat de Magdeburg serà l'escenari d'un dels fets més esgarrifosos de la Guerra dels 30 anys, un conflicte que es lliurarà en bona mesura a l'Alemanya actual, però on participaran en un moment o altre totes les potències europees. Magdeburg era una ciutat pròspera d'uns 25.000 habitants, favorable de sempre al bàndol dels protestants. Ben amurallada, en principi, no patia per un possible atac del bàndol catòlic. Però un cúmul de desgràcies i una mala defensa van fer que un exèrcit pogués penetrar a la ciutat. Els magdeburguesos van lluitar aferrissadament contra la invasió i van destruir moltes de les seves riqueses perquè no fossin per l'enemic. Els soldats invasors van reaccionar salvatgement davant la defensa dels ciutadans de Magdeburg i la matança va començar. Avui els portem a Cronos una massacre oblidada. Els soldats van violar i assassinar els nens, les dones i els homes de Magdeburg. Només es va aturar el saqueig al cap de 3 dies d'haver començat. Un documental que ens ajudarà a recordar una guerra ara oblidada, la dels 30 anys, que va ser cabdal per la història d'Europa. Acompanyi'ns, si us plau, en aquest espectacular viatge al passat. Magdeburg, 10 de maig de 1631. Les tropes catòliques assalten l'orgullosa ciutat de la riba del riu Elba. El seu crit de batalla, Jesús i Maria. El seu botí, abundant. Les seves víctimes, 20.000 homes, dones i nens, cremats o assassinats. ...1631, el saqueig de Magdeburg. El conflicte en què va passar tot això es coneixeria més endavant com la Guerra dels 30 anys. La destrucció d'aquesta poderosa ciutat va commocionar tota Europa. Un setge no era una cosa gens estranya en aquella llarga guerra. Més de 30.000 persones havien quedat envoltades. Però se sentien segures a dins de les imponents muralles de la ciutat. En el passat, la forta milícia i les armes pesants de Magdeburg havien repel·lit tots els atacs. Tot estava insòlitament tranquil. Feia dies que no se sentien les armes enemigues. Daniel Friese, de 12 anys, acompanyava el seu pare, que era el cronista de Magdeburg, a fer una ullada a les fortificacions de la ciutat. El meu pare i jo vam anar per dalt de la muralla cap a la Torre Nova, des de les portes de l'Akenmacher, fins tot just passada la porta de l'Elba. La contrasenya d'aquella nit era Àngel. Els sentinelles de tots els llocs al llarg de la muralla anaven ben armats. Una calma enganyosa embolcallava Magdeburg. Acampat a l'altra riba de l'Elba, a la vista, hi havia un dels molts exèrcits de mercenaris. Amb 30.000 homes, les forces catòliques havien encerclat totalment la ciutat. Magdeburg feia més de 6 mesos que estava assetjada. I l'enemic cada cop era més a prop. Els atacants tenien l'esperança que l'orgullosa ciutat acabés capitulant. Els mercenaris procedien de molts països diferents: Croàcia, Hongria, Itàlia, Espanya i França. Georg Ackermann havia lluitat en moltes batalles importants. Primer al bàndol protestant i ara al catòlic. Havia passat els últims 10 anys voltant per Europa amb els exèrcits de la guerra. Al segle XVII,
el foc del conflicte religiós entre catòlics i protestants, que estava mig apagat, va tornar a revifar. Una petita provocació va donar pas a una guerra que terroritzaria la gent durant 30 llargs anys. Com era el cas tan sovint, el Sacre Imperi Romà, juntament amb la religió, també hi havia implicada la política. Els emperadors Habsburg, catòlics, s'oposaven a la independència dels prínceps i les ciutats protestants. Es va convertir en una de les guerres més llargues que Europa havia vist mai. Tan llarga que hi havia molta gent que ja no tornaria a viure la pau. Va començar a Praga, a Bohèmia, i es va escampar cap al nord, a través del sud d'Alemanya. La guerra va començar com un conflicte regional a Bohèmia. La noblesa s'havia rebel·lat contra el sobirà Habsburg. Volien treure'l i posar-hi un altre rei. Els bohemis van triar Frederic V, l'elector del Palatinat, perquè fos el seu nou monarca. Una situació que els Habsburg no estaven disposats a acceptar. La resposta dels Habsburg va ser sufocar sanguinàriament la revolta del príncep bohemi. Però aquest conflicte regional aviat va anar pujant d'escala fins a convertir-se en una guerra europea. Al cantó catòlic hi havia l'emperador dels Habsburg, Ferran II, amb els seus comandants Tilly i Wallenstein. I els seus adversaris al cantó protestant eren el rei Cristià de Dinamarca, el rei Gustau Adolf de Suècia i el primer ministre francès, el cardenal Richelieu. La religió era merament una excusa. Des d'Espanya a Suècia, des de França a Bohèmia, els governants van enviar les tropes al Sacre Imperi Romà, on van lluitar per aconseguir la supremacia a Europa. Hi havia tot d'intrigues de poder polític que van servir un cop i un altre com a motiu per enviar tropes al Sacre Imperi Romà. Es van buscar fons per finançar nous exèrcits i assegurar que la guerra continuava, i va continuar durant 30 anys. El que va fer que aquesta guerra fos especialment horrible van ser els immensos exèrcits de mercenaris que lluitaven no pas per la fe, sinó per diners, menjar i botí. Era un cas de la guerra que alimenta la guerra. Les zones ocupades havien de pagar un rescat. Si no, eren saquejades. Molts pagesos es van deixar reclutar. Volien sobreviure d'alguna manera a aquella llarga guerra i passar a ser dels caçadors en lloc dels caçats. Com a mercenaris agafaven el que els soldats abans els havien agafat a ells. L'ofici de la guerra es va convertir en la seva nova professió. Els soldats els acompanyava el doble de gent dels que eren, perquè s'emportaven les famílies amb ells. Les dones i els nens acompanyaven els mercenaris en marxes que sovint duraven anys. Era força natural per les dones, pels membres de la família, viatjar amb els homes. Els metges, els cirurgians barbers, per ser més precisos, també els acompanyaven. Hi havia sapadors que construïen les trinxeres i artesans. De fet, aquests exèrcits els seguia tot l'espectre microcòsmic d'una ciutat. I després hi havia els animals, els cavalls. I cada soldat de cavalleria tenia dos mossos, dos joves que li cuidaven la muntura. I, naturalment, també hi havia els animals per sacrificar. El subministrament d'aliments sovint decidia la victòria o la derrota. Quan s'havien consumit totalment els recursos d'una regió, l'exèrcit havia de marxar. Segons les estimacions que s'han fet, un mercenari necessitava cada dia un quilo de pa, mig quilo de carn i 3 litres de cervesa. Pels exèrcits mercenaris que hi havia al voltant de Magdeburg, cada dia calia coure 30.000 quilos de pa, sacrificar 75 bous i tenir 90.000 litres de cervesa. Això va canviar molt ràpidament durant la guerra dels 30 anys. Es va abandonar els soldats a la seva sort. Havien de saquejar. I les dones i els nens saquejaven amb ells.
Les coses encara van empitjorar quan aquella xusma, que també passava gana i set, i que tenia una ètica cada cop més precària, va impactar en la població civil. Els mercenaris vivien una vida d'extrems. Com tot soldat en temps de guerra, cada matí es preguntaven si encara serien vius al vespre. El saqueig els feia rics momentàniament. A les setmanes de gana, les seguien dies d'abundància. Se sabien poques coses de la vida quotidiana dels mercenaris i les excavacions arqueològiques de Heidelberg han desvelat moltes incògnites sobre la guerra dels 30 anys. Els 3.000 fragments i artefactes desenterrats proporcionen la primera visió de com era la vida quotidiana per les tropes de Tilly. Abans d'aquesta troballa, a la ciència només li havien interessat els grans comandants. No se sabia pràcticament res de com vivien els soldats corrents i les seves dones. Però la troballa arqueològica de l'exèrcit de Tilly ens ha proporcionat unes proves fantàstiques. Per exemple, en el tema dels coberts, hem trobat moltíssims ganivets. La gent no menjava amb forquilla i ganivet com fem ara. Tallaven el menjar amb un ganivet i es ficaven el menjar a la boca amb el mateix ganivet. El motiu que haguem trobat tan poques forquilles és que es feien servir poquíssim, només com una excepció. La gent no les feia servir, sinó que punxava el menjar amb el ganivet. La gent ja no menjava amb les mans, com a la baixa i l'alta edat mitjana, sinó que feien servir un ganivet. Fins i tot, avui, a vegades ho fem. Tallem un tros de pa o un tros de salsitxa amb el ganivet i ens el mengem així. Fora de Magdeburg, la soldadesca de Tilly confiava que s'emportaria un bon botí. Aquesta maqueta ens mostra una de les ciutats més grans i riques de l'antic imperi. A l'època de la Guerra dels 30 anys, tenia uns 30.000 habitants. Però quan la gent de les zones dels voltants hi va anar a refugiar, aquesta xifra devia pujar fins als 35.000. Tota la ciutat estava fortificada amb unes grans muralles. En general, es considerava inexpugnable. Aquesta poderosa ciutat de la riba de l'Elba havia tingut un paper decisiu en les guerres de religió entre catòlics i protestants. L'any 1524, Martí Luter va predicar aquí per primer cop. Magdeburg va traure predicadors i mestres famosos i ràpidament es va convertir en un bastió de la Reforma. Va ser aquí on es va escriure la primera història protestant de l'Església. La Verge de Magdeburg, representada a l'escut d'armes de la ciutat, va resistir orgullosament a totes les temptatives catòliques de fer-la seva. Magdeburg, ciutat hanseàtica lliure, era una de les poblacions més grans i riques d'Alemanya i un gran centre de comerç. El riu Elba afavoria l'intercanvi amb tota Europa. Només la ciutat de Magdeburg tenia permís per portar gra a Hamburg. També se li va concedir el dret de primera opció de compra. Això volia dir que totes les mercaderies que es transportaven pel riu s'havien de descarregar a Magdeburg i posar a la venda allà primer. Però quan les tropes de Tilly van assetjar la ciutat, el trànsit pel riu va deixar de ser segur. El rei de Suècia havia enviat una part de les seves tropes a Magdeburg com a suport militar. Abans de res, els suecs, foguejats per les batalles, van ensenyar a la milícia a fer servir els nous mosquets. Carregar-los era un procés complicat, però tenien un abast i un poder de penetració molt més grans que les antigues ballestes. En el passat, els magdeburguesos havien pogut repel·lir tots els atacs. Ara volien resistir fins que els arribés ajuda. I l'ajuda ja s'havia posat en camí.
el rei Gustau Adolf de Suècia havia desembarcat amb el seu exèrcit a la costa bàltica alemanya i avançava cap al sud. Guanyava una batalla darrere de l'altra. Al maig del 1631, el seu exèrcit ja havia arribat a Potsdam. Magdeburg era a pocs dies de marxa. A la superpoblada ciutat, la seva arribada s'esperava amb ànsia. Gustau Adolf va enviar un missatger a la ciutat, però va caure en mans dels assetjadors catòlics. Calma abans de la tempesta. Les pregàries dels ciutadans haurien sigut diferents si haguessin sabut que l'endemà es desfermaria l'infern al seu damunt. A les muralles hi regnava el silenci. Ningú sospitava que s'acostava el desastre. Daniel Friese i el seu pare comptaven que el setge s'acabaria aviat. Ningú es podia imaginar que l'endemà al matí la ciutat cauria. Al bàndol catòlic també hi havia incertesa. Tilly, el comandant catòlic, sabia que si Gustau Adolf arribava a temps, ell no podria capturar Magdeburg. Se li acabava el temps. Ningú abans havia pres una ciutat d'aquelles dimensions per assalt. Tilly va enviar un ultimàtum. Tenia l'esperança que Magdeburg acabaria capitulant i compraria la seva llibertat. A l'Ajuntament de Magdeburg hi havia un debat encès. Els consellers s'havien passat tota la nit discutint els pros i els contres de la capitulació. Havien de pagar perquè l'exèrcit catòlic marxés d'una vegada? O havien de resistir amb l'esperança que Gustau Adolf arribés a temps? Va passar un temps preciós. L'ultimàtum de Tilly havia expirat. No hi hauria més negociacions. Tilly va ordenar que comencessin els preparatius per l'atac. Pels mercenaris, la llarga espera s'havia acabat per fi. Si la ciutat es prenia per assalt, es podria saquejar. Aquesta era la llei de la guerra. Els dies de fam i penalitat s'havien acabat, perquè a Magdeburg els esperava un gran botí. Més endavant, Georg Ackermann va escriure: abans de l'atac, el general havia donat bon vi del Rin a tots els soldats i oficials, que també els va reforçar el coratge. A les 7 del matí va començar l'atac general. 6 descàrregues de la bateria principal de canons contra la Torre Nova de Magdeburg van ser el senyal per un assalt amb totes les forces. El capità Georg Ackermann i els seus homes eren a l'avantguarda dels atacants. Hi havia un soroll tan eixordador dels mosquets, morters i canons que ningú podia sentir ni veure res. I com que les unitats de proveïment eren darrere nostre mateix, tota la muralla estava plena de soldats i d'escales per enfilar-se. Els mercenaris els esperonava un únic pensament: el botí. Era ara o mai. L'atac va agafar totalment per sorpresa els magdeburguesos.
un mes abans, els havien pres les fortificacions exteriors. Ara les tropes de Tilly assaltaven les muralles de la ciutat. Aquell dia, el 10 de maig de 1631, cap dels defensors es pensava que encara es produiria un atac. Ja eren les 7 del matí, i els assalts se solien muntar amb la primera llum del dia. O sigui que els defensors de Magdeburg jeien esgotats a les muralles quan la infanteria enemiga va irrompre per la porta alta, aquí, i juntament amb la cavalleria van fer la volta al baluard cap a la porta del pescador. El comandant suec de la ciutat, Dietrich von Falkenberg, encara estava enfeinat mirant de convèncer l'Ajuntament de Magdeburg que només es podia fer una cosa, que era resistir. De manera que es donava la situació paradoxal que les tropes enemigues ja lluitaven a dins de les muralles de la ciutat, mentre Dietrich von Falkenberg encara argumentava que hi hauria un rescat imminent per part de Gustav Adolf. Però Gustav Adolf no arribaria a temps. Magdeburg estava sola. Altres ciutats havien pagat rescats altíssims perquè no les saquegessin. Però els consellers de l'Ajuntament de Magdeburg havien desaprofitat l'oportunitat. Els mercenaris de Tilly van aprofitar àmpliament l'element sorpresa. Sabien que un cop s'organitzés la resistència en aquella ciutat enorme, no tindrien cap possibilitat de conquerir-la. Els sentinelles de les torres de les esglésies van donar l'alarma i van agitar la bandera blanca de guerra. Al mateix temps, els consellers de l'Ajuntament van saber que l'enemic ja era dins de les muralles de la ciutat. S'havien arriscat i havien perdut. Però serien els civils els que en pagarien les conseqüències, les famílies, les dones i els nens. Ara era qüestió de salvar el que es pogués salvar. Els mercenaris només havien arribat a una part de Magdeburg, però els seus crits de guerra ja ressonaven per tota la ciutat. Es va propagar el pànic. Després de 13 anys de guerra, la gent sabia el que els esperava quan les indisciplinades tropes arribessin a les seves cases. Daniel Friese ho recordava més endavant. Se sentien molts trets i ja es veia que anaven mal dades. Els nens resàvem a Déu perquè no ens matessin. Però no tot estava perdut. Després de l'ensurt inicial, els magdeburguesos van oferir una resistència ferotge. Es van llançar contra els mercenaris amb un coratge que era producte de la desesperació i van rebutjar els atacants un cop darrere l'altre. Les nostres 9 columnes d'assalt, cada una de 3.000 homes, estaven tan esgotades per la lluita als carrers, en alguns hi havien posat cadenes de banda a banda, que amb prou feines podíem recuperar l'alè. Cadenes, trampes, bombes incendiàries de l'època. Als carrers estrets de Magdeburg, els seus habitants van lluitar amb tot el que podien arreplegar. Els magdeburguesos van omplir pots amb trampes. Aquestes trampes eren simples tetraedres fets de ferro forjat, fàcils de fabricar i molt eficaços. Un ferrer podia fer centenars de tetraedres d'aquests. Els col·locaven en un recipient com aquest.
S'afegia una barreja de calç viva al pot, que després es tancava amb un drap i es tirava per sobre de les muralles de la fortalesa. Quan el pot es trencava, l'aire s'omplia de calç viva que immediatament cremava les membranes mucoses dels que hi eren a prop. I a més, el terra del voltant de la fortalesa quedava ple d'aquests tetraedres que eren com mines terrestres pels homes i els animals. Tot i la por que tenien, els Friese van decidir quedar-se amagats a casa. Ja se sentien els crits dels que fugien pels carrers. Com que havien trobat una resistència imprevistament ferotge, Georg Ackermann i els seus homes van rebre l'ordre de calar foc a les cases individuals. Els magdeburguesos haurien de lluitar contra les flames i no contra els invasors. Però ni un sol ciutadà estava disposat a abandonar el combat per apagar les flames. La desesperació els empenyia a lluitar en tota la ciutat. Dues hores després del primer atac, els magdeburguesos es van haver de rendir. Però res podia aturar els mercenaris, empesos per una frenesia de saqueig i de venjança. La forta resistència de la població civil encara els havia fet enrabiar més. Ara no hi havia res que els frenés, i res era sagrat. Un testimoni ocular va informar. Tal era la seva ràbia, que van assassinar sense pietat i de les maneres més terribles milers d'homes, dones i nens innocents. Els nens petits, gemegant al costat de les seves mares mortes, eren empalats amb les llargues piques. Encara vius i xisclant, els passejaven pels carrers com a mostra de la victòria, fins que finalment els llançaven a les flames. Aquesta carnisseria general era molt insòlita. No era un comportament normal. No es mata la vaca que es pretén munyir. Naturalment, saqueges la ciutat, però deixes viure els seus habitants. Al capdavall, saps que tornaràs l'estiu següent i voldràs comerciar, de manera que és difícil explicar què va passar. Ras i curt. En aquest cas, els mercenaris van explotar. Em sembla que el principal motiu de la massacre va ser la negativa de la ciutat a capitular. Allò volia dir que les tropes haurien d'atacar, que haurien de saltar les muralles un cop més i que, naturalment, hi hauria baixes. Per mi, aquest és el quid de la qüestió. Després d'haver-se passat setmanes i mesos a les trinxeres, s'havien de tornar a enfrontar al foc enemic. Això els va fer enrabiar tant que després no van tenir cap pietat amb els magdeburguesos. Diria que aquesta ràbia és l'única explicació per la matança que va tenir lloc. Fugir o resistir. Totalment desesperats, els pares de Daniel Friese van començar a trinxar a casa seva ells mateixos per fer veure que ja l'havien saquejat. L'objectiu era salvar la família. Semblava com si les fúries de l'infern haguessin passat per la casa. Al cap de poc, els soldats imperials cridaven als carrers. La victòria és nostra! Martellejaven les portes com si fossin el mateix dimoni.
La pobra gent de dins de les cases estaven morts de por. Amb el pànic, la gent fugia de la xusma assassina en totes direccions. Només hi havia dos llocs realment segurs a la ciutat: la catedral i el monestir de Nostra Senyora, que era d'uns monjos catòlics. Més endavant, un d'aquests monjos va descriure les seves experiències. El monestir, el claustre i les cel·les eren tan plens que no et podies bellugar. Els soldats havien esquinçat la roba de la majoria de les dones i gairebé no es podien ni tapar. Ja ben poques les havien deixat anar sense violar-les. Veure-les ens va colpir profundament. Frise encara tenien l'esperança d'escapar-se de la massacre, de salvar la vida d'una manera o altra. Els soldats entraven a les cases cridant i trinxant-ho tot, com esperits malignes. A través dels forats vèiem com apallissaven els nostres veïns, els torturaven i els crucificaven. Vam pensar que ens havia arribat l'hora. La matança era tan terrible que fins i tot alguns dels oficials de Tilly se li van anar a queixar. Però a Tilly no li interessava el tema. Un soldat, va dir, ha de tenir alguna compensació pels tràngols i els perills a què s'enfronta. Allò era l'infern. Hi havia incendis per tota la ciutat. No hi havia manera d'aturar-los. Però el general Tilly es va apiadar de la bonica catedral i va posar immediatament 500 soldats d'infanteria a extingir les flames. Mentre les flames devoraven la ciutat, el pillatge i la matança continuaven amb tota la seva fúria. Però enmig d'aquell caos es van produir alguns miracles. Els arxius parroquials de Milhausen, a Turíngia, contenen un tresor molt especial. Segurament, el testimoni més colpidor de la catàstrofe. La Bíblia ensangonada de Magdeburg. Dieses Buch. Aquest llibre no només va ser un escut i una arma en sentit figurat. El 10 de maig de 1631 també va permetre al pastor Andreas Kramer defensar-se de la soldadesca de Tilly. El pastor va agafar aquest llibre de l'altar mentre tenia els soldats al davant. Com mostren els talls que té, es devia posar la Bíblia damunt del cap com un escut. D'aquesta manera es va poder defensar dels sabres amb la paraula de Déu. Durant la resta dels seus dies, Kramer va venerar el llibre que li havia salvat la vida. Diversos relats expliquen el que va passar. El més vell és aquest. El 10 de maig de 1631, quan les ordes de Tilly i Pappenheim van portar la destrucció total a Magdeburg tan espantosament, aquest llibre va rebre els talls dels sabres dels croats empesos per la seva ira salvatge. Després, el mestre Andreas Kramer el va col·locar a l'església de Sant Blasi, a Milhausen, d'on era rector, com a record del que havia passat. Per tal com són els talls, el devia fer servir com a protecció contra la xusma obert així. Aquí veiem la punxada d'un sabre i els tres talls al caire del llibre.
I resulta especialment colpidor el fet que el llibre està obert per la pàgina en què es basava el sermó de Cramer, el dia de la visitació. I per Magdeburg, no hi ha dubte que el 10 de maig de 1631 va ser el dia d'una visitació. Però per Georg Ackermann, el 10 de maig va ser un dia de celebració. Els seus soldats i ell encara buscaven coses per emportar-se de botí. Però els últims supervivents no pensaven rendir-se sense lluitar. Quan vam obrir la porta, un home que duia un mosquet va obrir foc. La bala només em va fregar el braç, però un soldat que tenia al costat el va tombar. A mi no em va ferir, gràcies a Déu. Els Friese els van capturar. Però va ser una sort dins de la desgràcia, perquè aquesta era l'única manera de poder sortir de la ciutat que es cremava. A més d'or i plata, als mercenaris els interessava molt agafar ostatges. Més endavant, en podrien demanar un rescat. Els soldats havien conquerit una ciutat gran i rica, i com que l'havien pres per assalt, tenien dret a saquejar-la durant 3 dies. Aquest era el costum, l'antic dret de què disfrutaven ara les tropes. Durant 3 dies podien arreplegar tot el que volien, i aquí, per primer cop, tenien l'oportunitat de fer-se rics. Ben carregats, els mercenaris van tornar al campament. Per fi tenien el que els seus comandants feia mesos que no els podien donar. Diners, botí, menjar i dones. Les seves incursions els havien proporcionat unes bones recompenses. Els homes estaven satisfets. A aquelles altures, tota la ciutat estava en flames. Els soldats sabien que quan les flames s'extingissin i tornarien, al capdavall la podien saquejar durant 2 dies més. I encara quedaven moltes coses per agafar. Els ciutadans rics els van arrossegar, lligats entre ells, fins al campament. Les dones i les noies, que no tenien ningú que en pogués pagar un rescat o intercedir per elles, estaven en una posició lamentable. Estaven totalment a mercè dels soldats. Els Friese també els esperava un destí incert. La dona del soldat no era gens simpàtica amb nosaltres. Què diantre fas? Li va preguntar el seu home. Em portes tot de nanos en comptes d'un bon botí? L'home la va aplacar, dient-li que Déu li proporcionaria un bon botí. Després ens va portar una estora i trossos de cansalada. Estàvem molt contents de tenir una mica de protecció. Fins i tot el cel nocturn encara estava tenyit de vermell per la conflagració de Magdeburg. Al campament, els soldats celebraven el triomf. Georg Ackermann també s'havia emportat un bon botí. Però la sort de la ciutat no l'havia deixat indiferent. Ell era un dels molts mercenaris protestants de l'exèrcit catòlic. La visió de la ciutat em va fer sospirar. A part de la catedral, el monestir i el mercat nou, no quedava res en peu. La batalla només havia durat 3 hores. Ho vaig veure com un senyal del poder omnipotent de Déu i del càstig diví.
la guerra, la fortuna i el patiment rarament anaven separats. Els mercenaris també havien sofert baixes. A més dels morts, n'hi havia molts de greument ferits. Amb ferides de sabre, trets a l'estómac o cremades pel cos, els van anar portant al campament fins ben entrada la nit. Les seves probabilitats de supervivència eren minces. Al segle XVI, els cirurgians van començar a prendre nota de les seves experiències de camp per primer cop. Aquest llibre és famós. Primer de tot, perquè va ser el primer de la seva mena. Està escrit en alemany i es basa en fonts alemanyes i en fonts llatines. I conté tota una sèrie de gravats molt macos i molt famosos. Això és una descripció normal de la mena de ferides que es tractaven a l'edat mitjana. Mostra una figura, anomenada el ferit, amb tots els tipus possibles de ferides del camp de batalla. I veiem ferides de cops al cap, ferides d'espasa, ferides provocades per instruments esmussats, ferides de bala i ferides de llança. Amb l'extensió de l'ús de les armes de foc, es produïa a gran escala un tipus nou i pitjor de ferides. Per fer front a aquests tipus nous de projectils, feien falta instruments quirúrgics nous. Això, per exemple, són uns fòrceps de bec de grua. Es feien servir per arribar a les bales en zones de difícil accés. El principi guia era que els cossos estranys s'havien d'extreure. Avui segurament diríem, i què en traiem? Deixem la bala on és i permetem que la ferida es curi. Llavors, això quedava descartat. Els cirurgians fins i tot estaven disposats a acceptar fer més mal al pacient perquè de cap manera es podia permetre que un projectil es quedés a dins del cos. Per tant, aquesta era una eina molt avançada. Per exemple, permetia als cirurgians arribar a bales allotjades darrere les costelles. Com podem veure, encara ara funciona. Les bales i altres cossos estranys creien que eren tòxics. Calia extreure'ls com fos i cauteritzar la ferida. En altres apartats, la medicina estava més avançada. El segon punt era l'hemostàsia, aturar l'hemorràgia. El gran problema de les amputacions era la gran quantitat de sang que es perdia de les artèries principals. Per això, els cirurgians, a part de cauteritzar les grans artèries, hi havien de fer un ús per tancar-les. Aquí tenim un dibuix que descriu una innovació que va introduir a finals del segle XVI el cirurgià barber francès Ambroise Paré. Com podem veure, la mà ja s'ha amputat. Una de les grans artèries s'ha estirat cap enfora amb uns fòrceps. També veiem que un ajudant posa un fil estil soga damunt de l'artèria que sagna per estirar-lo i fer-hi un nus. Aquest enfocament innovador també ens mostra l'esforç fet per aconseguir un monyó ben fet, cosa que en aquella època era un gran problema. Quan algú perdia la mà dreta, això implicava una davallada considerable en el seu estatus social. Per tant, era essencial proporcionar-li un monyó ben fet amb què pogués viure després. I els cirurgians de principis de l'era moderna hi donaven una gran importància a això. La vida d'un soldat no valia gaire. En l'apartat dels èxits, els informes dels cirurgians barbers no són precisament eufòrics. Naturalment, els mètodes que proven els descriuen amb molt de detall. Però quan arriba l'hora de fer la llista dels èxits, són molt moderats. No diuen mai, n'he curat centenars amb aquest sistema, sinó més aviat, l'he provat centenars de cops, i això parla de com anaven les coses. Thank you.
l'ànsia del botí, va fer tornar els mercenaris a la ciutat. Encara hi quedaven supervivents a Magdeburg, però per ells no havia acabat pas el malson. L'escena que oferia la ciutat era d'un horror extrem. Als carrers s'hi respirava la fortor insuportable dels cadàvers carbonitzats. Els soldats pentinaven els soterranis i la runa, un cop més, buscant augmentar el botí. Agafaven qualsevol cosa que semblés de valor. I la matança continuava. Empaitaven els supervivents i els assassinaven o violaven. L'orgullosa verge magdeburguesa feia gairebé un segle que negava els seus favors a l'emperador. Ara, en un casori sagnant, aquest l'havia pres per la força. El tema de la verge remetia a una situació especial per Magdeburg. Tilly, el comandant de l'exèrcit assetjador, tenia 70 i pocs anys, i això, amb l'esperança de vida de l'època, volia dir que era molt vell. Llavors el que tenim és Magdeburg, una bonica donzella, que rebutja les pretensions d'un vell. Això, naturalment, va ser una benedicció del cel per les fonts de propaganda del moment. Ho van fer servir àmpliament. La situació s'havia de resoldre i Magdeburg va ser degudament destruïda. Va ser un casori sagnant, que va acabar en devastació en l'assassinat de la núvia. I els escrúpols es van ofegar en brandi. Després de Magdeburg, res va ser tabú en aquesta guerra. Des de llavors, només hi va haver una paraula per la violència sense límits. Magdeburgització. També hi havia la noció que totes les violacions que es van fer havien de representar la consumació d'aquell casori. Naturalment, aquestes idees no són sinó una preservació de la metàfora del casament, però això va tenir un paper no només en un nivell propagandístic, sinó també per les tropes. Dos dies després de la conquesta de Magdeburg, el comandant imperial, Tilly, va entrar a la ciutat. El primer que va fer va ser fer obrir la catedral. Tres mil persones s'havien refugiat a l'església. Mentre a fora es destruïa la ciutat, a dins pregaven i tenien l'esperança que els rescatarien. Havien aguantat dos dies sencers sense ni pa ni aigua. Reinhard Backe, el pastor de la catedral, va ser el primer que va sortir per demanar clemència a Tilly. Els que s'havien aixoplugat a l'església van ser perdonats. L'escena que van contemplar els supervivents era esgarrifosa. La ciutat era una pila de cendra que encara fumava, sembrada amb més de 20.000 cadàvers. Només la catedral, el monestir i uns quants edificis del costat del riu havien sobreviscut a la catàstrofe. La propaganda catòlica va presentar Tilly com el gran vencedor i la destrucció de Magdeburg com un simple càstig. La qüestió de la responsabilitat personal o de la culpabilitat per la mort de 20.000 persones no es va plantejar mai. El tercer dia després de l'atac, Tilly va aturar el pillatge. Va ordenar a totes les seves tropes que abandonessin la ciutat. Tilly va enviar un timbaler a voltar per les ruïnes que prometés que es perdonaria a tots els habitants que encara eren vius i estaven amagats. N'hi havia que, empesos pel pànic, fins i tot s'havien arrossegat a sota dels cadàvers. Pel bàndol catòlic va ser una victòria de terra cremada, de cendra magdeburguesa, com s'hi van referir les fonts de l'època. Tilly havia volgut prendre una fortalesa intacta, una ciutat rica i pròspera, no unes ruïnes. La destrucció de Magdeburg va significar que s'havia travessat una ratlla. Va representar una commoció per la gent de tota Europa.
El destí de Magdeburg té una dimensió molt especial perquè alguna cosa havia anat malament també al bàndol protestant. Gustav Adolf havia promès alliberar la ciutat i impedir que caigués en mans imperials. Però no havia pogut complir la seva promesa. Per tant, els suecs i els protestants també els va interessar fer de Magdeburg un tema vital. Era molt important sacsejar el bàndol protestant. I això es va aconseguir quan els altres estats protestants de l'imperi van veure clar que la guerra havia arribat a uns nivells de ferocitat que feien que tot estigués en joc. La guerra va durar 17 anys més. Però després de la destrucció de Magdeburg, el conflicte ja no tenia límits. Es van devastar totalment moltes altres regions abans que finalment s'iniciessin les converses de pau. El 1648, enviats dels dos bàndols van arribar a Westfàlia. Per primer cop a la història, una guerra es va acabar en una taula de negociacions. Els signataris de la pau de Westfàlia es van comprometre a acceptar un ordre a Europa en què tots els estats gaudien d'un estatus igualitari. També van prometre reconèixer les diferents religions. Respecte a Magdeburg, només hi van quedar 449 persones en aquesta ciutat de l'Elba. Van caldre moltes dècades per reconstruir-la. I la ciutat no va recuperar mai les dimensions i la força anteriors. L'horror encara es deixava sentir fins i tot al cap de dos segles. En aquest quadre es va plasmar aquell infern. Les violacions, el pillatge, els segrestos, els infanticidis. El saqueig de Magdeburg havia deixat una empremta molt forta a la memòria europea. Georg Ackermann es va passar molts més anys lluitant en aquella guerra sagnant. No va ser fins més endavant que es va establir a l'Alemanya del Sud i va escriure les seves experiències. Daniel Friese i la seva família van ser dels pocs supervivents. Van poder fugir dels mercenaris i començar una vida nova en una altra banda. No va ser fins que va ser adult que Daniel Friese va ser capaç d'escriure el seu relat del setge. Ens vam poder escapar d'aquella gran devastació i tragèdia, i ens passarem la resta de les nostres vides donant-ne gràcies a Déu.